Bueno, Arnau Herta ha dit que tanca la seva carrera esportiva, un atleta d'èlit, entre la millor espanyola, entre la millor èlit espanyola, 13-71. 2019 vas desaparèixer, has tornat aquest 2024 en 14-47, avui aquí, Campeonat d'Espanya, has fregat una altra vegada marca de temporada. Bueno, què passa pel teu cap ara? Doncs moltes coses, no? També et diré que ara mateix tampoc soc del tot conscient, no? Jo crec que això, òbviament, però necessito una mica de repòs i després en seràs més conscient. Però molt d'esforç per tornar i per despedir-me des de les pistes. Això sí, com ja dius, el 2019 vaig tenir una lesió, vaig acabar passant per quiròfan, havia tornat als 60 tanques, però volia despedir-me amb la prova que sempre m'he estimat i que sempre m'ha sortit bé, que era el 110. Et despedeixes corrent amb Asier Martínez, el recordman espanyol. I a més una anècdota, no? Has dit que havies tocat amb ell o havies... Sí, bueno, saps, al munt de les tanques, el 110, sobretot les primeres que anem tots ben junts, passen coses i bé, sí, un toc, no? Colze amb colze, i crec que el Cama també hi ha tocat una tanca, llavors és equilibrat, però bueno, són les coses que passen a les tanques, i sí, una bonita experiència, doncs, acaba al costat de l'Asier. El futur, m'has dit que estaries lligat a l'atletisme d'alguna manera, no? Sí, la veritat és que no sé la forma, no puc avançar res perquè no sé la forma. Jo crec que d'alguna forma, no sé si entrenador, no m'acabo de veure, família ho és, però jo no sé si tinc la fusta per ser-ho, però d'alguna forma m'agradaria continuar contribuint a l'atletisme, no? Perquè és una cosa que crec que tinc molta experiència, crec que m'ha donat molt i també vull retornar una mica. Doncs escolta, molta sort en el teu futur, eh? Moltes gràcies.